Les fases de la cata són primer olfativa i després gustativa. I amb aquesta introducció comencen el primer tast d'oli els alumnes del cicle formatiu d'olis d'oliva i vins de l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques. Primer s'omplen les copes d'oli, després s'olora la mostra per descobrir si és un oli que té una fruitat verd o madur i totes les seves aromes. Tot seguit ja es pot degustar el tast per trobar-hi atributs com l'amarg o el picant. La primera vegada no és fàcil, cal entrenament. Algunes coses sí que les he trobat, altres m'ha costat més d'identificar. Sí que m'ha costat potser trobar aquesta amargor una mica al principi i tal, però superbé. L'oli que han tastat avui el van elaborar ells mateixos a l'octubre. Ho van fer a l'institut, on també aprenen a fer vi i el manteniment dels aparells. La majoria s'hi vol dedicar professionalment. El meu pare té una empresa de mermelades i de productes agroalimentaris i trobar que aquest cicle tenia sortida amb tot això d'aquí. El meu sogre té una petita explotació de vinya i d'oli i doncs m'he apuntat al cicle una mica per donar un cop de mà a nivell familiar. La formació els garanteix feina segura en cellers i molins de les Garrigues i comarques veïnes. Era un sector que estava molt envellit i s'han produït moltes jubilacions en molt poc temps. I llavors la demanda en aquest moment és molt gran. Aquest és el 9è any que s'imparteix aquest cicle i per reconèixer la feina feta des d'aquest Institut Fira de les Borges els acaba de donar un premi, el Premi Cultura de l'Oli. Judit Balcells Huguet, TV3, Les Borges Blanques.